Què tal? Benvingudes, benvinguts. Comença aquí el programa d'esports Targeta Taronja. Un programa que el presentem des del Bilbao Arena, que ha estat protagonista durant tot el cap de setmana d'una fita històrica. El Baxi Manresa, que s'ha classificat per la Final Four de bàsquet, que va guanyar les semifinals davant del Ludwigsburg alemany, però que, en canvi, no va poder guanyar el Tenerife. Un cap de setmana històric, on milers de persones de Manresa i comarca de la Catalunya Central s'han desplaçat fins a Bilbao per veure aquesta Final Four. Ha estat un cap de setmana que, malgrat la derrota a la final davant el Tenerife, no oblidaran mai, i ha estat un cap de setmana històric per a Manresa, sots campió de la Basketball Champions League. Repassarem tot el que ha passat a Bilbao, repassarem també resultats importants per a aquest cap de setmana. En aquest programa que ara comença, Targeta Taronja, benvingudes, benvinguts, arrenquem! El Baxi Manresa ha guanyat el sotscampionat de la Basketball Champions League. Els manresans van quedar segons classificats després de perdre la final davant el Lenovo Tenerife per 87-98, en un partit on va destacar la multitudinària presència de persones aficionades del Baxi Manresa, que van fer un desplaçament massiu sense precedents fins al Bilbao Arena. L'afició manresana es va apoderar dels carrers de Bilbao durant tot el cap de setmana. El partit va començar molt igualat, en una primera part on cap dels dos conjunts aconseguia poder agafar diferències. De fet, els manresans van marxar amb victòria el primer quart per 50-49, però en el tercer quart el Tenerife va marcar diferències amb una bona defensa i amb un encert extraordinari des del llançament triple. El Baxi Manresa va intentar aferrar-se al partit fins al final, però els manresans no van estar encertats en els moments claus i el Tenerife va acabar sent un just vencedor. Dani Pérez, el base del Baxi Manresa, reconeixia la seva decepció perquè volien aconseguir aquest títol. Bueno, frustrat, no? Frustrat perquè ho hem intentat, jo crec que l'equip s'ha deixat la pell, però era un, que es diu, quiero no puedo, no? No estàvem frescos, no estàvem encertats, bueno, ells són un equipàs, han tingut un encert increïble i no els hem pogut seguir, no els hem pogut seguir a la segona part i bueno, s'ha vist que l'equip ho ha intentat però no arribàvem. El Baxi Manresa gairebé no tindrà temps de pair el seu sotscampionat a la Basketball Champions League perquè dimecres tindrà partit a Màlaga i dissabte al Congost davant el Barça per tancar la fase regular de la Lliga ACB de bàsquetbol. Marcelinho finds his way, hands it off to Shamardini and he makes no mistake this time. A un pas de la glòria, el Baxi Manresa continuava somiant en una temporada per a la història i es plantava la seva primera final europea després de superar el Riesel Ludwigsburg per 55-63. Victòria lluitada en un partit duríssim on els alemanys van posar el llistó d'intensitat al màxim ja des del salt inicial, en un Bilbao Arena tenyit de vermell. Els de Pedro Martínez van arrencar la semifinal amb dificultats per fer front a la defensa rival, la millor de la Basketball Champions League, i concedint excessius rebots ofensius, un total de 8 en els primers 3 minuts. La iniciativa del duel era pel conjunt lluïsburguès, però els vegencs finalitzaven el primer quart per davant gràcies a un triple de Joe Thomason i el marcador al descans era d'empat a 35. A la represa, el Baxi Manresa va ser capaç de controlar el rebot, de fet va acabar en xifres de rècord personal en aquest àmbit i va desplegar una defensa magistral. Només va permetre 20 punts en tota la segona meitat, batent el Riesel Ludwigsburg al seu propi terreny. Factor decisiu junt als 15 punts de Jan Kubasima, fregant la perfecció en atac, els 13 rebots de Moneke o les 7 assistències de Dani Pérez. La diàspora de la Catalunya Central fins a Bilbao ha estat històrica. Gairebé 5.000 persones, una de les dels desplaçaments massius més importants que ha provocat un equip de bàsquet a Catalunya, en aquest cas el Baxi Manresa. L'afició del Baxi Manresa que ha passat un cap de setmana inoblidable. Quan es va anunciar que el Baxi Manresa jugaria a Bilbao, molts aficionats de Manresa van atrevir-se a comprar entrades i buscar allotjament a la capital biscaïna. Encara no es sabia si el Baxi jugaria aquesta Final Four. Primer necessitava classificar-se pel play-off i després guanyar-lo. L'afició manresana era conscient que aquest equip, amb la temporada que estava portant, tindria la seva presència a Bilbao. L'eufòria es va anar destapant després d'aconseguir superar l'Unicaja en el play-off, especialment en un primer partit
on al Congost els manresans van fer un dels millors primers quarts de la seva història. Ja es percebia que les ganes de l'afició manresana de passar un cap de setmana a Bilbao eren enormes. Era fàcil trobar gent pel carrer i comentar com viatjarien, a on s'allotjarien. El club va anunciar que hi hauria prop de 2.000 persones que viatjarien cap a Bilbao. Fins a 3 autocars va flatar el club, però van acabar fent previsió curta. Prop de 3.500 persones van omplir de vermell els carrers de Bilbao i la graderia del Bilbao Arena. El bar Saski, que va fer una cervesa etiquetada amb el logo de la grada d'animació, va fer curt de previsió, i les botigueres de la botiga del Bilbao Eurosport va vendre samarretes i bufandes del club manresà com a record de la Final Four, van quedar sorpreses del ritme de vendes de tot el cap de setmana. L'afició manresana citava la Fan Zone, que queda a uns 10 minuts a peu del pavelló Mirivilla. La marea vermella ocupava el carrer. I un dels moments més espectaculars va ser l'arribada de l'autocar al pavelló. Milers de persones aficionades rebent els jugadors. Sí, aquí a la sortida dels jugadors, Toni Nasplé, emocionadíssim, cantant. Som-hi, Toni. Al·lucinant, Toni Nasplé, també ho està. Sisko fent un vídeo. També Valtonen, que torna a les palmades. Juanpi Baulet, que saluda l'afició. Xima Moneke, Juanpi Baulet. Yankuba Sima, Dani Pérez, saludant Rafa Martínez, saludant. És brutal això que s'està vivint a les portes del Bilbao Arena, que sembla el nou Congost. La vista, bueno, no hi cap tothom, a la càmera. És realment espectacular el que es viu aquí. La gent de l'autobús està emocionada, per la rebuda. Esto es emocionante, Piel de gallina. Tu eres d'aquí, de Bilbao? Soy de Bilbao. ¿Y esto qué? Impresionante. Mucho. Impresionante. Pero ¿cómo? Esto ya es empezar con 20 puntos de más. Muchas gracias. Para Canal Taronja de Manresa. Doncs, ja ho veieu, pell de gallina fins i tot el conductor de l'autobús. Banderes en l'aire, bufandes en l'aire, també bengales a tot arreu. Al final del partit i després de superar la primera eliminatòria, Dani Pérez explicava a Ràdio Manresa com havia impactat el públic en el partit. Deien que vindrien 2.000 persones, nosaltres creiem que n'hi ha més de 3.000 o fins i tot 4.000. Com ho heu vist vosaltres? És a dir, quan heu sortit a pista o fins i tot quan arribem amb l'autobús? Sí, això t'anava dient, no? L'arribada ja, déu-n'hi-do, no? A mi se m'ha ficat la pell de gallina. I després, durant el partit, doncs ja et dic, no sé la gent que hi havia, però mig pavelló, prop de mig pavelló, era del Manresa. Un soroll increïble, animant tot el partit. Bueno, ja et dic, per mi el partit més espectacular que he jugat, no?, mai com a jugador de bàsquet. I bueno, només agrair a la gent i tant de bo diumenge, doncs, siguem com a mínim aquests. Això pot haver fet que l'equip hagi sortit tensionat, potser, no sé si pànic escènic o... No dic que n'hi hagi sigut, sinó que s'hi pot haver passat o si s'hi pot trobar. Bueno, òbviament no. Òbviament està jugant la semifinal d'un torneig europeu, no?, d'una final europea, i, bueno, potser involuntàriament sí que surts una mica més neguitós, no?, del normal, o amb més ganes, no? Però ja et dic, tenir aquesta afició no resta en cap cas. Al contrari, no? Aquest surtis com una moto. I tot i no guanyar la final, l'afició manresana ha tornat a Manresa orgullosa de l'equip. El Baxi Manresa tenia un objectiu clar, intentar guanyar la BCL. S'ha trobat davant un equip molt difícil, el Tenerife. Malgrat l'extraordinària temporada del Baxi Manresa, la decepció just després del partit era evident. Moments anímicament fotuts, no? Perquè tothom té molta il·lusió de que puguis guanyar una competició. No és normal tampoc arribar a finals europees amb el Manresa, però alhora també molt orgullós d'aquest equip, de l'afició, que s'ha comportat excel·lent,
que hem demostrat que som la millor afició de la Lliga i de la Champions i de tot. I bueno, s'ha de valorar al final de temporada, que crec que estem fent un any pues, del somni, no? I'm disappointed, you know, but... Estic decebut, espero no plorar més perquè ja ho he fet prou. Estic feliç amb la temporada que hem fet. Increïble. Manresa tindrà un lloc especial al meu cor per sempre més i és al·lucinant haver format part d'aquesta temporada. Bueno, frustrat, no? Frustrat perquè ho hem intentat, jo crec que l'equip s'ha deixat la pell, però era un, que es diu, quiero no puedo, no? No estàvem frescos, no estàvem encertats, bueno, ells són un equipàs, han tingut una sèrie increïble i no els hem pogut seguir, no els hem pogut seguir a la segona part i bueno, s'ha vist que l'equip ho ha intentat però no arribàvem. Segur, no amb el pas del temps, demà passat, quan se'ns passi el disgust de perdre, veurem pues, que hem fet una bona competició. Però, i passarà segur, però continuarem amb ser sots campions, diguem, no? O sigui, hem de fer una valoració global de lo que hem fet, però el que volíem era ser campions, no? I això pues no ho som, no? No ho som i no ho serem d'aquí un mes. Llavors, pues bueno, jo crec que l'equip s'ha esforçat, però ara mateix estem decebuts i d'aquí un mes jo crec que estarem contents de la temporada i de l'esforç i del dia a dia que hem fet, però no hem aconseguit l'objectiu que de veritat ens hagués agradat, no? I la temporada continuarà sent històrica perquè no pot dependre de guanyar o perdre un partit, no? Però realment el que ens hagués agradat és aconseguir el títol. En una gala de lliurament de premis que s'ha celebrat aquest dissabte al migdia a Bilbao, la Basketball Champions League ha fet públic els premis dels millors quintets de la temporada a la competició. L'acte es va fer a la Societat Filarmònica de Bilbao i va ser un dels moments de més glamour del cap de setmana, amb uns jugadors del Baxi Manresa que van tornar a mostrar el seu glamour més enllà de les pistes del bàsquet. El Baxi Manresa va ser un dels grans triomfadors de la gala. Chima Moneke va ser guardonat com a millor jugador de la competició durant la temporada regular, un guardó que va agradar molt al jugador i que fins i tot Pedro Martínez va lloar a través de Twitter. Pedro Martínez, a més, va ser triat com el millor entrenador de la competició. Joe Thomason ha estat triat entre el segon millor quintet de la Lliga, mentre que la millor assistència de la temporada va ser per al manresà Dani García, una temporada del Baxi Manresa que serà difícil d'oblidar. Últim entrenament del Baxi Manresa abans de la final que començarà a partir de les 8 del vespre en aquest pavelló, el Bilbao Arena, al barri de Mirivilla de Bilbao. El Baxi Manresa que té una cita històrica, pot aconseguir guanyar la BCL si és capaç de derrotar el Tenerife en una final, que ja ha estat tot un èxit. Desplaçament massiu d'aficionats manresans i una curiositat. Com podeu veure, aquest és en Roger Tarragó. És el segon físic, el segon preparador físic del Baxi Manresa. Està treballant juntament amb l'Adrià. No és una persona qualsevol a la història del club. El seu pare, el Joan Ramon Tarragó, era el preparador físic del TDK Manresa que va guanyar la Lliga l'any 1998. La sang de la gent del Manresa, del bàsquet de Manresa, que continua per viure una altra cita històrica. Aquest dimecres, el Baxi Manresa, que jugarà davant de l'Unicaja de Màlaga, el penúltim partit de la jornada regular de la Lliga ACB de bàsquetbol. I dissabte, a les 6 de la tarda, l'última jornada, el Baxi Manresa rebrà la visita del Barça al Nou Congost. Serà l'última jornada. El Baxi Manresa s'ha classificat ja per als play-offs i aquests dos partits que marcaran quin serà el seu futur. El cap de setmana ha donat molt de sí. El Covisa Manresa, el Manresa Futbol Sala, va ser capaç de guanyar el Mataró a la seva pista i, per tant, classificar-se per als play-offs per al títol de la segona divisió de Futbol Sala, la segona divisió estatal. El Covisa Manresa, que va fer un molt bon partit, que va acabar guanyant 1-2 i que, precisament, en play-offs s'haurà de tornar a jugar davant del Mataró, una altra vegada a la pista del Mataró i en partit únic. Un èxit
espectacular dels homes de Pau Machado. També amb gimnàstica, l'Egiba, que s'ha classificat per la final de la Copa Iberdrola després de fer un molt bon cap de setmana. I la decepció ha vingut amb la boxa, ja que Melania Sorroche, la Choni, no va poder aconseguir guanyar el títol de campiona del món. Va perdre per punts, malgrat que va fer un extraordinari combat. La setmana vinent us ho explicarem tot en aquest programa Targeta Taronja. Serà fins aleshores, petons, abraçades i a les penes, punyalades!